Un home de 73 anys ha mort atropellat aquest migdia al carrer 20 del barri tarragoní de Bonavista. Els fets han ocorregut a 1:15 del migdia, quan la víctima travessava correctament un pas de vianants i ha estat embestit per un petit camió. La Guàrdia Urbana ha detingut el conductor per un presumpte delicte d'homicidi imprudent. Els agents li han fet un test d'alcoholèmia que ha donat negatiu i un de consum de drogues, del que s'està pendent dels resultats finals.